Avui farem aquí una xerrada en la qual compartirem amb altres companys la visió del que és Santa Tecla, tant el passat com l'evolució, com el futur. Una Santa Tecla que ve d'una recuperació molt important des de l'època de la dictadura, amb els ajuntaments democràtics va fer una explosió que va començar especialment a meitat dels anys 80 i que ara té el punt culminant amb la Santa Tecla actual, amb la qual, malgrat la pandèmia, estem en un moment especialment dolç, perquè la ciutadania, les entitats que formen part de tot el conjunt que conforma el que seria la pròpia festivitat de Santa Tecla, està vivint-la amb molta intensitat i justament enguany esperant-la amb moltes ganes. Vaig fer la meva tesi doctoral sobre el procés de cristianització a Tàrraco. Una part molt important d'aquesta tesi és el culte als sants i sobretot els patrons locals, a Sant Fructuós, que és el nostre patró tardoantic, i a Santa Tecla, que és la nostra patrona medieval. Aquest any celebrem el 700 aniversari, els 700 anys de l'arribada de les primeres relíquies corporals de Tecla a Tarragona. Va ser, lògicament, una efemèride per la ciutat de Tarragona, però també per tota la Corona d'Aragó, per la història política i la història eclesiàstica de la Corona d'Aragó d'aquells moments, del segle XIV, i per descomptat va ser també una efemèride des del punt de vista de la participació ciutadana, i en aquest sentit la podem considerar la primera festa major de Tarragona. Jo crec que Santa Tecla té un futur, o li espera un futur bastant brillant. És cert que hi ha hagut molta gent treballant tant al passat com actualment, com perquè les festes gaudeixin d'un molt bon moment. Llavors crec que no ens pot esperar res més que un futur esperançador, amb unes festes brillants, amb una gent fantàstica i que la ciutat estarà orgullosa d'ella segur. I visca Santa Tecla!